Josep. L'editor Vicent Olmos ha publicat 4 volums de biografies parcials que ha fet Xavier Serra amb fotografies de Francesc Vera, i en el volum tercer, crec que és, no? Segon o tercer? El primer? Ah, el primer. Ah, ah, ah. És que els ha agrupat generacionalment i este, el 70 al País Valencià, es va subtitular. En este volum estan biografiats per Xavier Serra tots els 4 volums. Josep Lozano, en primer lloc, que obri el llibre, Francesc Pérez Moragón, Josep Maria Bessó, Soriano Bessó. S'han deixat el cognom, jo dic, per què tinc així una marca? S'han deixat el cognom. Lluís Aguiló, Lúcia, Robert Archer i Manuel Boix. I són 30 pàgines de biografia de Josep. Jo, en fi, ara ho estava repassant i ja ho havia llegit. I sí, vull dir, està ben fet perquè situa molt bé el personatge i després destaca allò que és principal en ell o el que considera la seva aportació principal. Només he sentit un comentari d'un biografiat que no li va agradar gens la biografia. És Raimon. No li va agradar gens. Això que m'han fet. Va vindre un tio a casa, va fer preguntes, però ell és que és molt reaci a les entrevistes. Total. Em toca fer un minut de repàs del que ha sigut la jornada. Destacaré alguna cosa dels diferents intervinents, que ara també he repassat sobre la marxa. De Maria Josep Francesc, recordeu que ha insistit en les 3 línies creatives: la figuració de la realitat, la narrativa històrica i la figuració del somni. Ha desgranat cada un dels títols anteriors i ha conclòs que el projecte literari de Josep Lozano és una fusió entre creació ficcional i aprofitament de la cultura popular valenciana. Joan Miquel Ribera ha expressat què entén l'autor per la condició de personatge masculí i femení, ha presentat una carta femenina d'actituds per a formular la tesi de l'autor i també ha mencionat que els personatges masculins són multipatriarcals i que no són estàtics, sinó que evolucionen al llarg de la narració. Vicent Salvador ha mencionat les estratègies narratives, la inclusió de poemes, d'altres gèneres, cançons de bressol, etc. El retaule compositiu fragmentari i el pastix de llengua antiga que és Crim de Germania, i ha destacat una frase: la literatura com una escola d'emocions. Àlex Broc ha considerat que la generació dels 70 és la baula que ha vençut el franquisme, perquè nosaltres érem hereus dels que ens havien salvat els mots. Ells ho pronuncien no tancada, els mots, no és així. Àlex, nosaltres no obert als mots. Ha considerat la generació com un nucli amb voluntat de ser-ho i que la nostra, bueno, que aquella generació ha tingut una perifèria. En aquesta perifèria ha situat a Josep Lozano i altres, però també ha indicat que el conjunt de la literatura no existiria, no seria el mateix, sense els anomenats perifèrics. I ha considerat que la confirmació bibliogràfica de la generació es tanca, comença amb les observacions de Simbor, de Vicent Salvador, d'Adolf Piquer, i que es tanca amb la tesi magnífica de Maria Josep Francesc. Enric Balaguer ha situat en els dos pols Crim de Germania i El mut de la campana com a novel·la de la col·lectivitat que passa o deriva en la novel·la de la individualitat, entre altres observacions. De les narracions insòlites, hiperbòliques i anòmales, o els ingredients hiperbòlics i anòmals que n'hi ha en El mut de la campana. Àlex Susana ha valorat molt especialment la jornada d'avui perquè és la posada en valor dels propis autors, l'estima cap als nostres autors i la cultura pròpia. Ha lamentat que compartim una llengua, això no ho ha lamentat, però no un mercat ni un àmbit cultural, això sí que ho ha lamentat, que no ho compartim. També ha mencionat el cas de la perifèria, ha lamentat el centralisme lingüístic
centrífug que considera que hi ha en el Principat i ha mencionat algunes grans obres de la perifèria. Joan Borja ha desgranat tots els ingredients de cultura popular que hi ha en l'obra de Lozano, els miracles, les llegendes, les malediccions de la molesteri, de la serp que mama, les dentoles, les cançons populars com a herència identitària. En la taula redona anterior, Bataller, Àlex Bataller, ha mostrat la xarxa geogràfica literària d'espais literaris, la geopoètica, la cartografia literària, els hipertextos literaris i ha plantejat l'espai de les rutes i de les visites d'una manera molt habilidora. Adolf Piquer ha plantejat la perspectiva interna de l'autor dins de les seues narracions, des dels moriscos, l'homosexual, les bruixes, i com contar la història des de la perspectiva del personatge. Josep Vicent Escartí també ha considerat les germanies com un moment telúric de la nostra història i, per tant, la novel·la com una novel·la oportuna i també telúrica. I en la taula redona actual, la que tindré una memòria més recent, s'ha preguntat sobre la posició de regidor que va començar l'any 83. Ah, no, 70. Ah, que era la preautonomia. La preautonomia, és veritat, perquè anava la resposta per la via del 143-151. Després s'ha parlat dels topònims literaris o reals, de l'obra poètica sobre l'Albufera i el Xúquer, del seu paper de dinamitzador, sobretot de la Festa Estellers, la seva orientació com a traductor i la seva capacitat de referència sobre les noves o més joves generacions. Si Lluís Meseguer començava este matí dient que avui feia 96 anys que havia nascut Joan Fuster i 35 anys, ha dit Honorat Ros, de l'aprovació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, com que demà Josep Lozano també farà anys, este és el regal que li fa l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Si em permeteu, vaig a dir-vos unes frases molt breus, no? Només agrair a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i a la Universitat de València, haver pensat en mi per celebrar, organitzar i dedicar aquesta setena jornada d'escriptors valencians actuals sobre la meva obra, com els especialistes que hi han intervingut i que m'hi han descobert aspectes dels meus textos que desconeixia. Com també vull agrair als assistents el seu interès o la seva curiositat. Moltes gràcies a tots. I ja fins a l'any que ve, que no sabrem si tornarem al format d'obra col·lectiva, la nova cançó, l'assaig, la traducció, o tornarem a la figura individual que encara està per determinar. Sí, perquè, una pregunta volia fer-te, perquè la quarta i cinquena jornada es dedicaren a què? La quarta, la nova cançó. Ah. La primera va ser Ferran Torrent, sí, el segon Pep Piera, el tercer Rodolf Cirera, la quarta la nova cançó, la i en especial Raimon, sí. I la quinta, la traducció, en especial el traductor Joan Francesc Mira, i ara tu. D'això se publicaran unes actes a mesura que en un parell de mesos, o, en fi, els participants lliuren el seu treball per escrit i fins l'any que ve. Moltes gràcies a tots.